Congrés de Ciència 2022. Els infants protagonistes de la ciència. I ara tenim l'últim grup, avui, que és l'Escola Ginesta, que ens explicarà com és això, com s'ho han fet per fer crema d'aloe vera. Moltes gràcies, endavant. Bon dia a tothom. Som l'Escola Ginesta de la classe de segon de Xaxolot i ens vam interessar amb l'aloe vera. Espereu que ara us explicarem tot el nostre projecte. Vam anar a la bassa i vam trobar romaní, menta i aloe vera. Vam saber que eren plantes medicinals, vol dir que curen. Teníem les mans seques i llavors vam decidir el nostre objectiu, fer crema amb l'aloe de la bassa. Vale. Hem tallat les fulles de l'aloe vera que tenim a la bassa per fora. Amb la part de dins la vam aixafar amb un morter i la vam veure amb una lupa. I els que tenien ferides se l'havien posat a les seves ferides. Entre tots vam fer diferents hipòtesis. Però què passarà amb la fulla que hem collit? Observem el color, la forma i la textura de la planta i la curiríem. Cadascú va dir la seva hipòtesi i la resta vam escoltar. Vam observar, tallar, tocar i aixafar la fulla de l'aloe. Ens vam provar la crema d'aloe vera i vam fer hipòtesis. Com ens quedarà la pell? Podem fer que l'aloe vera en fàries obertes, en cicatrius, en crosta? Vam pensar una resposta. L'aloe vera que havíem collit a la bassa es va podrir. Vam buscar solucions. Volíem un expert o experta que ens ajudés. Li haurem de fer bones preguntes. No s'hi val fer qualsevol pregunta. Una bona pregunta no es té que contestar amb un sí o no. Tenen que estar lligades a la nostra vida com l'aloe. Es tenen que contestar fent inferències, hipòtesis i escoltant i fent-ho en grup. Tenen que començar per què, què canviaria, què seria diferent. Li vam enviar un missatge al Simone, un botànic que segur que ens ajudarà. També li tenim que redactar bones preguntes. Avui parlem al Simone. Estàvem fent la videotrucada. Ens vam respectar tots i el torn de paraula. En Simon ens va explicar alguns ingredients que podríem barrejar amb l'aloe vera. Per exemple, el suc de llimona, el suc de taronja, l'oli de coco, l'oli de girassol, l'aigua i l'alcohol.
Vam fer hipòtesis per fer la crema. Quin ingredient creus que anirà millor? Creus que algun no funcionarà? Ahir vam anar al laboratori, ens vam sentar per grups, vam fer parelles de tots els ingredients. Vam agafar tisores, culleres i bols i vam obrir les fulles de l'aloe. Traiem la pària latinosa de l'aloe vera i la triturem. Fem les barreges. Teníem que ficar un 70% de l'aloe vera i un 30% de l'ingredient que li volem ficar a l'aloe vera. Vam observar l'aloe vera durant 3 dies. L'alcohol no hidrata la pell. La crema d'oli de girassol no s'ha barrejat. I la taronja i la llimona s'han florit perquè són menjar. La crema d'oli de coco deixa la pell suau i fa bona olor. Però hi havia alguns nens que no li agradava l'olor del coco. L'aigua no hidratava tant. Vam triar l'oli de coco perquè ens agrada i feia molt bona olor. Per al futur volem fer més crema d'aloe vera per companys, companyes o familiars. Volem plantar més aloes veres a l'hort perquè totes les que hi havia ja les hem collit. Ja hem contactat amb un jardiner que ens ajudarà. La classe dels aixolots ha après moltes coses sobre l'aloe vera. Sabem que és una planta curativa. Espereu que haguéssiu après alguna cosa sobre l'aloe vera. Adéu i gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bé, hem fet un bon tom, avui. Hem vist com es fa l'aloe vera i per què ens pot anar bé. Hem conegut el món dels pingüins a l'Antàrtida. Hem vist com fer un mur de pedra seca i al començament del matí ens han explicat si podia o no explotar un volcà a Vilanova. Doncs en un moment ho hem tingut tot fet. Moltes gràcies. Però ara us volem explicar que tot això que avui hem treballat ho tenim a la web del Servei Educatiu. Us ho hem posat tot perquè ho pugueu veure. Xavi, perdona, puc obrir la revista? Sí? Ara us ho ensenyarem. Aquesta és la nostra web. Les vostres mestres us ho ensenyaran i després vosaltres ho podeu ensenyar a les vostres famílies. També tindrem fotos penjades i també posarem segurament el del Canal Blau. D'acord? Llavors aquí tenim la revista amb tota la informació que ens heu fet arribar. Si quan la mireu, que també pot ser, trobeu alguna cosa que us heu deixat o que hi falta, doncs també la posarem. D'acord?
A veure si l'obrim i la podem veure un moment. Mira-la, aquí la tenim. Aquesta és la vostra revista. Ai, una mica més. Vale. Ara aquí. Vale. I... Bueno, aquí tenim al principi, l'hem ordenada pels grups de P4, que són ben endemà. Ara arribarà el vostre. Ves baixant, Xavi, una mica més, que surti el tros de la revista que estan ells. Una mica més, una mica més. Ara venen de seguida. Vale. Ah, doncs... Ara. Les dents. El món dels pingüins. El volcà que explota o no explota, el mur de pedra seca, com construïm el mur, aquí hem vist també les imatges que heu enviat, i l'aloe, i això, la pedra seca i l'aloe vera, d'acord? Espero que us agradi i que sobretot us agradi compartir amb la resta de l'escola i les famílies. Moltes gràcies i ara us donarem uns petits obsequis per haver vingut al Congrés i explicar-nos totes aquestes coses que heu treballat. Si voleu anar baixant els representants, l'Escola Sant Jordi. Explica el que hi ha. Endavant. Mireu, en tot cas us donarem un diploma de que haver participat en aquesta edició del Congrés de Ciències i a més també, voleu agafar el diploma? A més us... Sí, amb aquest sobre hi ha entrades per anar al Cosmo Caixa. Sabeu on és el Cosmo Caixa? Sabeu on és el Cosmo Caixa? Doncs teniu 4 invitacions per cada un de vosaltres, que podeu anar tot el grup classe o bé per família, segons decideixi l'escola. I a més, també tenim un altre museu, no ho sé, molt, molt representatiu de Vilanova, que és el Museu del Ferrocarril, que també us lliura una sèrie d'entrades perquè també pugueu anar a fer una sèrie d'activitats en aquest museu. Us agrada? Sí? Ben segur que sí, no? Molt bé, doncs. Carles, no ens oblidem. Ah, és veritat. Escolteu, també us volem donar un regal, que és un llapis, però aquest llapis és especial. Quan feu punta amb aquest llapis, amb la punta que surti, la podreu plantar i us sortirà una planta. És un llapis ecològic, totalment. D'acord? Intenteu fer i a veure quina planta us surt. D'acord? Molt bé i enhorabona per la vostra ponència, de veritat. Sí, i la bossa. Molt bé. I si us surten plantes, esperem que sí, amb la punta del llapis ens podeu fer arribar alguna imatge, que també la posarem a la web, a veure com ha anat això del llapis plantable. Ara el següent grup que puja, tenim aquí el món dels pingüins, la Divina Providència. Hem de fer-ho per l'altra banda. Sí, molt bé. I teniu el diploma, també? Diploma, l'ensenyeu? Les entrades. Les entrades. El Cosmo Caixa i el Museu del Ferrocarril i els llapis per escriure molt, fer molta punxa i plantar-la. Moltes gràcies. A l'escola El Morcell vol baixar a recollir l'obsequi? Sí. Sí.
Tenim aquí l'alcaldessa de l'Ovella, la senyora Marta Verdejo, que entregarà els premis a l'Escola del Mussell. Endavant, Marta, si ens vols saludar. Bueno, sí. Hola, bon dia. Saludar no només als alumnes del Mussell, sinó a la resta d'escoles. És una cita que intento no perdre'm i avui precisament no he pogut arribar des del principi, però sí que crec que és molt important tenir aquest dia, no?, per poder exposar aquests treballs que esteu fent durant el curs, que són molt importants i que ho feu molt i molt bé, tots, i que dediquen molt de temps. Jo només dir-vos la importància que té, penso que els ajuntaments volem no només ser-hi presents, sinó que donar recolzament a tota la feina que fan els equips docents i de totes les escoles. En la meva presència, l'única cosa que puc fer és donar-li aquesta rellevància que penso que ha de tenir, agrair-vos moltíssim la feina, ja dic, a vosaltres, que esteu fent el treball, a les professores i professors que us ajuden a desenvolupar-lo i a tots els equips docents de totes les escoles que participeu per l'esforç i les ganes que hi poseu. Moltes gràcies i, evidentment, el 16è Congrés de la Feina de la Ciència no és per casualitat. Darrere hi ha moltes persones que estan treballant amb molta força perquè puguem arribar a aquest 16è Congrés, que no és poca cosa. Moltíssimes gràcies també per la feina que feu. Moltes gràcies a tu, Marta, per estar present, de veritat. També del Mussell, de la Pedra Seca. Disculpeu, que tots tenen importància, però aquest que parla de construir un mur de pedra seca, sabeu que a la comarca, a Olivella, que és d'on venim, però a la comarca hi ha molta tradició i molta història de la pedra seca i que és un patrimoni cultural i paisatgístic que hem de treballar molt per conservar-lo, no només a Olivella, sinó a tots els municipis, Sant Pere de Ribes, Vilanova, Sitges, Canyelles, Cubelles, tots tenim un patrimoni molt important de pedra seca a conservar. Moltes gràcies per la feina aquesta que heu fet també. Es poden, dèiem abans, són uns llapis ecològics que al moment, a part d'escriure, també amb la punta es pot plantar i surten unes plantes. Fareu aquest experiment també i ens explicareu com ha anat, d'acord? Quina planta ha sortit. I a més també unes entrades al Cosmo Caixa també, per aquest grup, i a més també unes entrades per fer una visita al Museu del Ferrocarril d'aquí Vilanova, també del món de la ciència. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. I sí. Es fa una foto, la Marta, amb els alumnes. Home, clar que sí, que això no passa cada dia, que tenim l'oportunitat de poder-se. No. El diploma, molt bé. Fort aplaudiment, no? No? Vinga, va. Que pugi l'escola Ginesta a buscar el seu. Marta, pots donar-los també a l'escola Ginesta, si vols, i tant. Endavant, a recollir el vostre obsequi. Tens la bossa, ho poses dintre. Marta, els hi pots donar, tu. De l'aloe vera. Han fet crema de l'aloe vera. El micro, dona-li el micro, Carles. L'escola Sant Jordi. Marta, moltes gràcies per estar aquí, per venir. Vols dir unes paraules més i si no concluïm el... Segur? Sí? Segur, Marta? Sí. Moltes gràcies, Ara... Clar, per això. A fora tenim les infografies que heu fet i que les deixarem tota la setmana d'exposició. Però després us les farem arribar o les vindreu a buscar, com us vagi millor, i us la donarem. O sigui que també la tindreu a l'escola. També és un obsequi per vosaltres. Dius que si voleu ara, doncs,
feu-vos per grups una foto aquí dalt tots junts, doncs també ara quan acabem la transmissió ens podem fer, us podeu fer les fotos, visitar les infografies i també podeu sortir aquí darrere si voleu esmorzar o on vosaltres vulgueu. Moltes gràcies per venir, per estar aquí, per finalment després de 2 anys l'hem pogut tornar a fer, no és el que deia la Marta, que era el 16è, és el 15è perquè el vam haver de suspendre, si no sí que seria el 16è, és veritat, eh? El que passa que el 2019 es va haver de suspendre a la meitat, el 2020 ja no el vam convocar i aquest any. Bé, doncs, moltes gràcies i un fort aplaudiment a tothom. Gràcies. Congrés de Ciència 2022. Els infants, protagonistes de la ciència.